que si al meu nen li agrada això, que si al meu nen ha de menjar fruita... Amb frases com aquestes i titelles d'allò més originals, la narradora Elisabet Ulibarri va omplir la sala infantil de la biblioteca d'històries de menjar pels més petits. Una cuinera que posava ordre a la seva cuina, uns caps amb cos de mà que feien entremaliadures i pastetes de tota mena, i una titella de drap eren els encarregats de portar a tots els assistents pels racons i secrets dels aliments. La tarda de divendres, nens de 0 a 5 anys van poder escoltar i tocar atents cada trosset d'història i, acompanyats dels pares, explorar a través del gust i el tacte. Al final de la sessió de contes, els nens van poder disfrutar de tots aquells aliments que la narradora havia portat i així tastar, remenar i experimentar en tot aquell munt de sensacions. Un divendres d'hora menuda que va arribar i quasi superar el límit d'assistència pautat.